moltíssimes gràcies a totes i a tots. I sobretot a l'Isabel per organitzar tot això, el Xavi per gravar, fantàstic, un ambient xulo. Al davant, al darrere, pel costat, per tot arreu. Molt bé, doncs jo soc la Mireia i a mi m'agrada presentar-vos el Manel, perquè molts de vosaltres ja el coneixeu, que sí? Heu vist vídeos, abans ens dèieu, jo he vist els vídeos, he vist tal... I a mi m'agrada presentar-lo d'una altra manera, d'alguna altra manera que vosaltres no coneixeu, potser, no? Van estar a Gavà alguns d'ells. Sí, vau venir molts a Gavà? Alguns. Bueno. I repeteixen. Gràcies. Em deixeu que repeteixi la presentació del Manel? Sí? Mireu, a mi m'agrada presentar-vos-el perquè m'agrada presentar-lo d'una manera com més global, com entenent una miqueta la coherència no només cardíaca, de la vida, que la vida a vegades ens condueix, que en un moment determinat no entenem per què fem coses, però després resulta que tot té un sentit. I per mi, la vida del Manel té com 4 etapes. La primera etapa és l'etapa de la infància i l'etapa de la formació, de quan ell es forma. Penseu que ell no és fill de metges, ell és metge, és cardiòleg, però no és fill de metges, que segurament si hagués estat fill de metges potser hagués estat més complicat fer alguns canvis transcendentals i radicals que ha fet a la seva vida. Ell és fill de científic. El seu pare va descobrir els radicals lliures i això li va suposar un reconeixement mundial amb diverses nominacions al Premi Nobel i al Premi Príncep d'Astúries. Aleshores, a casa seva anaven a esmorzar i a dinar premis Nobel mundials. Clar, això a casa meva no passava, per exemple. Jo no sé si a casa vostra, Doncs ja tenim aquí un punt de partida interessant. Després també, que quan ell va començar la carrera, va conèixer la seva primera dona allà i el seu sogre, en aquell moment, havia muntat, era metge, i havia muntat el primer servei d'urgències de Barcelona, d'assistència domiciliària. I a partir de tercer de carrera de metge li va dir: Manel, tu et presenta't als exàmens per lliure, ves lo just a la universitat, però vine amb mi a treballar. De manera que ell, quan va acabar la carrera, ell ja era metge, ja havia vist de tot, ja havia vist de tot, havia practicat tota mena d'assistències domiciliàries o hospitalàries i de tot, havia fet de tot. I clar, entre nosaltres, ara que no ens sent, deien que era el llest de la classe. I en això es treu l'especialitat de cardiologia i clar, ell vol treballar de cardiòleg, però en aquell moment a Barcelona ni a Rodalies no hi ha plaça de cardiologia. I com que ell va néixer als Estats Units, perquè en aquell moment son pare treballava allà, que l'havien fitxat allà, i de petit també hi van estar vivint una temporada, ell havia estat escolaritzat als Estats Units, parla l'anglès perfectament, doncs va veure que hi havia una plaça a Londres, al The National Heart Hospital, a l'hospital del cor punter de tota Europa d'aquell moment. I en aquell moment passa que ell està començant la seva carrera, ell està també acabant reafirmant-se com a cardiòleg i acabant d'estudiar, doncs en aquest hospital passen 2 coses, perquè és que el Manel, aquí on el veieu, té el do de l'oportunitat. Així entre nosaltres té la flor al cul. I ho ha sapigut aprofitar, sense saber-ho, però s'hi ha deixat portar. Allà estaven passant 2 coses excepcionals, que ara, per exemple, tots ho tenim molt normalitzat, les ecos. Oi que tots sabem el que és un eco? A tothom que ens han fet una eco a la cama o l'ecocardiograma. Doncs en aquell moment s'estava desenvolupant aquesta tecnologia, perquè això va aparèixer en algun moment. Doncs es va desenvolupar aquí. En el The National Heart Hospital va ser la primera vegada que es van practicar els ecocardiogrames bidimensionals. I ell va entrar d'aprenent i al cap de res ja era el cap del departament d'aquesta nova tecnologia. I ho va estudiar molt bé i era el que més en sabia. I fins i tot venien els metges d'aquí, de Barcelona, de Sant Pau, a aprendre, perquè deien, ostres, el Ballester està fent una cosa allà supernovedosa. I, de fet, aquí seria la següent etapa, que començaria quan el van demanar que vingués cap aquí.
Però justament en aquell moment també estava passant una altra cosa absolutament novedosa, que és que s'estaven donant els primers trasplantaments de cor en el món i en Europa, justament en aquell hospital. I el Manel va conviure com a jove metge i jove cardiòleg amb tot això, aprenent de l'ecocardiograma i important-lo aquí al país i convivint amb les primeres experiències de trasplantaments de cor aquí a Europa i coneixent i convivint amb tots aquests cardiòlegs top del moment en aquell instant. Aleshores ve cap a Barcelona, aquí començaria la segona etapa, on ell ja s'ha fet ja comença a tenir un nom, el comencen a reclamar també aquí, forma a l'equip de Sant Pau amb ecocardiograma i ell diu, ja us he format, jo vull tornar a estar a la sala, a estar atenent pacients, perquè ell el que li apassiona és veure pacients i això sí que continua igual tota la vida, per atendre directament i parla directament amb persones. Llavors s'estranyen perquè pensen que ell el que vol és continuar com a cap de departament, però ell no, vol estar aquí. I justament va molt bé perquè arriba dels Estats Units el doctor Caralps, justament en aquell moment, que el doctor Caralps estava als Estats Units en l'altre hospital del món, a Washington, on s'estaven practicant també els primers trasplantaments de cor als Estats Units. I es troben aquí. I el doctor Caralps comença a dir, jo vull muntar trasplantaments de cor aquí a Barcelona. I se n'enreien d'ell, però en Manel no, ell deia, però per què us n'enrieu? Si això és real, clar, perquè és que justament s'havien de trobar ells dos aquí, la vida els va portar aquí perquè s'havien de trobar ells dos. I què van fer? Doncs van muntar el primer equip de trasplantaments cardíacs del país, aquí a Barcelona, a l'Hospital de Sant Pau. El doctor Caralps com a director de cirurgia, Manel no és cirurgià, el doctor Caralps era cirurgià, i tota la part mèdica, el Manel va dir, qui t'ho portarà? I va dir, doncs tu m'ho portaràs. I han treballat com a equip durant 20 anys. Ara fa pocs mesos es va celebrar el 40 aniversari del primer trasplantament de cor i de la creació d'aquest equip. El Manel va muntar tot el que era la coordinació mèdica, qui s'havia de transplantar, qui no s'havia de transplantar, tot allò dels protocols i les neveres aquestes de platja que semblen de platja on transplanten. Doncs el primer trasplantament sí que es va fer en una nevera de platja. Després ja em sembla que no, oi? Però va ser així. Aleshores, aquesta és una segona gran etapa del Manel on fan estudis punters, munten un equip de cardiologia punter en el món, on fan un munt d'estudis i tenen una altra gran fita que fan i és que incorporen en el seu equip el doctor Paco Torrent Guasp. En Francesc Torrent Guasp és un cardiòleg, ja va morir. Ell era un cardiòleg d'assistència de cap, diguéssim. Ell no treballava a l'hospital i ell tenia una hipòtesi que anava exposant en els diferents congressos de medicina i de cardiologia. I és que el cor no només té una anatomia convencional de dos aurícules i dos ventricles, sinó que ell tenia la hipòtesi que el cor és una banda muscular única, ventricular, on es desplega sobre ell mateix i es plega sobre ell mateix formant una espiral, una doble helicoide. Clar, els cardiòlegs que anaven a les seves exposicions als congressos se'ls prenien per boig. Però el Manel, que té aquest ull clínic de detectar talent i d'estar en el lloc, va dir, escolta, Josep Maria, aquest home o és un boig o és un savi o és un geni, incorporem-lo a l'equip. I el van incorporar. Aleshores, durant més de 15 anys, el doctor Paco Torrent, quan explantaven un cor, el trucaven, venia cap aquí, cap a Barcelona, corrents, cap a Sant Pau, i amb els cors explantats demostrava una i una darrere l'altra que això és així. I van acabar fent una demostració a nivell mundial de que hi ha una nova anatomia que conviu amb l'anatomia convencional. A part dels dos ventricles i les dues aurícules, doncs el cor és una espiral, és una doble helicoide. I clar, a partir d'aquí van començar a plantejar molts perquès. Per què això és així? En aquell moment no podien explicar, van començar a fer hipòtesi i van continuar fent treball. Aquí ve una tercera etapa en la que després de molts anys treballant a l'Hospital de Sant Pau, després de 20 anys, se'n va cap a Lleida. Perquè allà a Lleida el servei de cardiologia em sembla que no s'havia d'acabar d'organitzar
i ell va anar, li van fer l'encàrrec d'organitzar tota la part de cardiologia de la franja i de fer de catedràtic de medicina i de cardiologia a la Universitat de Lleida. I en aquest dia d'allà doncs, també incorporen en Paco Torrent, comença a explicar tot això a la facultat, amb els metges de la facultat, els hi comença a portar cors amb aquesta nova anatomia perquè els nous cardiòlegs ho puguin veure, i també munten un grup d'anatomia, de biologia molecular. És a dir, que treballen amb un grup de científics fent recerca sobre la part més petita, estudiant les cèl·lules cardíaques, els miòcits, poder-los agafar, posar-los en plaques de Petri i observar quin és el comportament que hi ha aquí. Aquesta seria una altra etapa. Per què? Acabat tot això, diu el Manel, jo segueixo tenint massa contacte amb tot el que és organització, política, i jo vull estar aquí baix, amb els pacients. Me'n vaig fora de l'hospital i fa una cosa que no havia fet mai, que és que surt de l'hospital i va a fer cardiologia extrahospitalària a consultes externes i fa de cardiòleg a Badalona, que molts suposo que el coneixeu també d'aquí, i al Pirineu, fa de cardiòleg del Pirineu, de tot el Pirineu. I es troba amb una cosa que no s'ha trobat mai. Després d'una carrera molt llarga, comença una nova etapa, la quarta etapa, en la que li arriben malalts amb el cor sa, però que comencen a fer símptomes cardíacs i molts tenen origen amb l'angoixa. I clar, ell no sap res del que és l'angoixa. Estudia, mira, recerca, perquè ell sempre està recercant, i clar, què diuen els llibres de medicina? Doncs psiquiatria i medicació. I els pacients li diuen, és que jo no em vull medicar, perquè jo vull estar sencer, perquè sóc autònom, perquè tal. I ell no sap què fer. I per primer cop, després de més de 30 anys dedicant-se a la cardiologia, no sap què fer. No sap, no li serveix res del que ha estudiat fins ara, del que ha descobert fins ara, de tots els estudis que han fet, no sap què ha de fer. I la vida, com que és així, li porta una persona, la Rosa, la mare de la seva filla petita, la Maria, que és cantant d'òpera, segur que molts la coneixeu, la Rosa Mateu, que és d'aquí del Maresme, sí, per allà em diuen que sí. I la Rosa fa servir la medicina energètica per estar millor ella i per tractar també a persones. El Manel diu, què és això, la medicina energètica? La primera vegada que sento parlar d'aquest concepte. Però en un concert es troben que la pianista té un atac d'angoixa, el Manel com a metge l'únic que pot fer és cridar al 112, i la Rosa fa 4 coses amb les mans i la pianista pot tocar. Clar, diu, què és això? Això una persona que no és metge pot ajudar una persona a desbloquejar-la totalment, i jo que porto tota la vida fent de metge no sé què fer. Doncs què fa ell? Ficar-s'hi de cap, estudiar-ho, i al segon any ja era ajudant del profe, ja us ho imagineu, no? I des d'aleshores ho investiga, és aquesta quarta etapa en la que està ara, que aquest llibre... No ens podem mirar. Aquest llibre és això. Són aquests 20 anys, més tota la trajectòria prèvia, amb tots els seus recorreguts, les seves comprensions, tots els seus estudis, tot el que ell ha descobert durant tots els anys previs i durant tots aquests 20 anys fent de metge convencional i energètic. El llibre té 3 parts. Una primera part, que són els arguments científics, les bases científiques de per què aquest món invisible funciona. Perquè ell diu, vale, jo veig que funciona, però jo vull saber per què funciona. Vull entendre-ho, necessito entendre-ho a nivell científic. I ara ho entén, força. Oi? Diu que no del tot. Ell sempre diu que no del tot. Però ho explica molt bé. I llavors són les bases científiques del per què aquest món invisible funciona i per què l'hem de tenir en compte i per què tots som més que un cos físic, tenim un cos energètic que cal cuidar. Després hi ha una segona part on diu, vale, tot això existeix, doncs ara què passa a nivell clínic? Com es posa això a la pràctica? I després hi ha una tercera part on parlem de la connexió més entre plànols, de tota la part més transpersonal.
I al final hi ha un addendum molt bonic de la nova cardiologia. Doncs bé, us deixo amb el Manel, que ens expliqui com funciona això d'aquesta medicina energètica a nivell científic. Sí? Gràcies. Gràcies, perquè jo tot això, fins fa poc, havíem començat a fer presentacions i la veritat és que aquest currículum el tenia totalment oblidat, perquè quan faig una cosa la deixo allí i me n'oblido i a la següent, no? Està bé? Sí? Per tant, això és un recordatori, a més, holístic, no? Perquè és una interpretació holística de qualsevol persona i elles es dediquen a això, després ja ho veureu, no? Bé, per on començarem? Quanta gent de vosaltres, sabeu el catinglado energètic, com funciona? Sabeu? La Carme doncs sí, perquè és alumna meva. Uns quants, no? Però altra gent, el Jaume, tu saps? El Jaume sap de teologia. Clar, amb aquest món invisible, perquè això és invisible, el que parlarem avui és del món invisible. Doncs hi ha gent que té fe, gent que ho ha estudiat, com el Jaume Patuel, hi ha gent que ha tingut experiències insòlites, que li ha fet veure, que hi ha una altra cosa allà, tu, no estem sols, ni aquest és l'únic plànol de l'existència, no? Però, bueno, la majoria, jo m'incloc en aquest sentit, doncs, jo era fill de científic, del meu pare, i tots els germans vam seguir la línia seva del pensament de crític, però en línia més científica. I llavors hi ha molta gent que no hi entra, per la fe no hi entra, per l'experiència no ha tingut l'oportunitat. Llavors aquest llibre d'alguna forma és l'accés al món invisible per la ciència. O sigui, aquí no hi ha res de nou. Fa milers d'anys que això es coneix. Forma part de les cultures antigues, l'egípcia, la hindú, la xinesa, del Nepal, no? Que xulo això, no? Però què passa? Que han passat coses aquests últims 100 anys, la física, les matemàtiques, etc. Llavors, tot això que fa molt és una saviesa ancestral, es pot passar pel sedàs de la nova física, física quàntica, la relativitat i moltes coses que hem après aquests últims anys. Per tant, aquest és un intent d'integrar el molt antic que funciona amb la nostra medicina, que en aquest aspecte no funciona. Nosaltres som molt bons a l'hora d'entendre el cos físic com un aparell, com un rellotge perfecte, amb engranatges i tot funciona estupendament bé. El mecànic, és un concepte mecanicista del funcionament del cos humà com un rellotge perfecte. Però després te'n dones compte que no. Te'n dones compte que això no funciona així. Que hi ha una part invisible que justament fa funcionar el mecànic. I ara hauríem de saber-ho o integrar-ho una mica més. Tota la societat, els metges també. I és que si tu tens un cotxe aparcat aquí fora, és el teu cotxe, surts amb un comandament a distància, fas clic, generes una onda electromagnètica i llavors notes cloc i ja s'ha obert el pany. I s'ha obert el teu pany, no el de tot el barri. O sigui, hi ha una especificitat. Per tant, aquest és un exemple senzill, és més que una metàfora, perquè és així com funciona el cos. Tot el nostre software, tot el que funciona aquest cos mecànic, està fora.
en el camp magnètic. Això és dels primers dies dels cursos que la Carme va atendre, doncs ja ho deia, el biocamp, que en diu la Laura famosa, que tots els pintors del Renaixement es plegaven allí de diversos colors. Hi ha moltes capes de l'aura i és la vibració que segueix el cos físic. El cos físic no s'acaba aquí, sinó segueix amb una vibració que per alta no es veu. Tampoc veiem la BBC aquí o la TV3, no ho veiem, però hi és. I llavors aquests senyals magnètiques nosaltres les podem descodificar si tenim un mòbil, amb aquest mòbil. Aquest mòbil jo el que faig és sintonitzar, TV3, mous una mica el dial, una altra freqüència. Llavors reps les freqüències que t'interessa contactar. Això tothom ho entén, perquè ara és el que vivim envoltats d'ones. I resulta que això és així també amb els humans. I on estan les ones? Estan envoltant el nostre cos. Algú les veu, algú molt sensible les veu en forma d'aura, és el biocamp, i té una color, de vegades blanc, de vegades una mica groc, blau, etc. Hi ha diferents capes. Esclar, això que el software estigui fora del cos, és una mica, es dona de patades amb el que a les facultats de biologia, de farmàcia i medicina s'ensenya. Però és així, encara que ens sembli insòlit, en un moment que no s'hauria de semblar tan estrany, perquè ho vivim cada dia, això, l'electromagnetisme. Llavors, el llibre va d'això, que hi ha dos àmbits, o tres, molt diferenciats. El nostre cos físic, que està fet per teixits orgànics, fibres, cèl·lules, òrgans, que estan tots coordinats per funcionar. Però és el físic, el que es toca, el que es veu al microscopi, el que es pot tocar, les radiografies, tot això és el cos físic, els ossos, el fetge. Però després hi ha el cos electromagnètic, que és el software, que són les instruccions perquè el cos prengui la forma del cos. La forma del cos, la informació sobre la forma del cos no està en el cos físic, està fora. És la primera capa de l'aura, el cos etèric, és d'un centímetre i d'alguna forma és el motllo perfecte del que serà el cos. I el primer que apareix, abans que nosaltres apareguem orgànicament, el primer que apareix és aquest cos, el motllo. O sigui, hi ha una capa energètica que s'encarrega del motllo. Primer hi ha el motllo, encara no hi ha el cos. Primer hi ha una polaritat, positiu i negatiu. Després hi ha un camp i després hi ha la forma del fetge, la forma del cor, la forma dibuixat. I quan creix el cor, creix a dins d'aquest motllo, ja amb la forma precisa. A part de la forma del cos, que està fora del cos, hi ha una altra part. Hi ha les funcions del cos. Totes les funcions del cos, totes estan fora. I d'aquesta forma que us deia, d'electromagnetisme, doncs hi ha el cos, s'envien senyals en el cos perquè el cos funcioni. Què té el cos? Elèctric. Antenes. Està ple d'antenes, algunes molt petites, a sobre la superfície de cada una de les cèl·lules. Hi ha milions d'antenes en forma de proteïnes que són antenes específiques. No tenen res a veure unes amb les altres. Per exemple, l'antena que fa que el cor bategui està en unes cèl·lules petitetes, hi ha 60.000 cèl·lules esperant un senyal de fora que ve i batega el cor.
Per tant, la forma està fora, les funcions estan fora. La reparació, les instruccions de reparació estan fora també. Fas una ferida, al cap de 15 dies està reparada, tu. El cos ho ha fet tot solet, amb les instruccions de fora. I la renovació, ens renovem tots constantment, en plan bèstia, 10 milions de cèl·lules cada segon. Alguns molt ràpides, per exemple, tot el budell, en 1 o 2 setmanes està renovat. Les neurones, per exemple, tarden mesos, però entremig la majoria dels teixits es renoven. I la nostra personalitat, a part de la forma, la funció, la reparació i la renovació de teixits, la nostra personalitat també està fora. Pot ser que la personalitat estigui fora. No està el cervell, no? El cervell descodifica senyals que van entrant i es van organitzant, ningú sap com. Com ho sé? Que el cervell, que la personalitat està fora. Perquè quan fèiem un trasplantament de cor, agafes el cor, no? L'implantes amb aquella persona que ja el cor no li funcionava i resulta que al cap d'uns mesos algú es queixa i diu, escolta, jo he canviat de personalitat aquí. I això passa si ho interrogues. Si no interrogues, passa desapercebut. Però et canvia la personalitat. Per què? Perquè amb el cor s'ha agafat també el camp magnètic del cor. És un dels principis de la física quàntica. Tot és una partícula material al cor i a la vegada una ona, una vibració. Per tant, vam tenir un cas espectacular que ens va xocar, però amb el qual no vam poder fer res, no vam poder entendre, que és com un nano trasplantat del cor de Barcelona. Els pares molt preocupats van dir alguna cosa li ha passat després del trasplantament, deu ser la cortisona, els corticoides, perquè d'un fan del Barça ha passat a ser un fan del Madrid. Clar. I el dia que m'ho va dir la Mireia, una col·laboradora meva, que és una internista brillant, diu, això què és, Manel? No en tinc ni idea, tu. Sempre hi ha una explicació. Això són els corticoides, que és una al·lucinació, no? Molt bé. Doncs mira, donem una mica antial·lucinògens, no? Clar, tot això ho veus en perspectiva, perquè en algun moment vaig llegir un article fantàstic, un llibre i un vídeo, hi ha una pel·lícula també, un canvi de cor, de la primera, una ballarina estupenda que li van trasplantar el cor i el pulmó a la vegada a la Universitat de Yale. I era una novetat, fa 30-35 anys. I un periodista se li va apropar, escolta, i ara vostè amb el cor nou i el pulmó nou, ara què li faria il·lusió fer? La ballarina, fineta, dietètica, etc. I va dir, ara m'agradaria agafar una moto, beure cervesa i anar al McDonald's a menjar els nuggets del McDonald's. I ella mateixa, però què estic dient? Això està, aquest llibre fantàstic, En canvi de cor, de la Claire Sylvia, està prologat pel seu metge que dona testimoni de no fer que allò va ser així, que no és una invenció, no? I aquesta dona, curiosament, doncs, mentre vivia anava amb 2 personalitats, que alternaven, ningú sap com. I de cop i volta va entendre qui era ell. Ell, el donant. Un motorista, que anava a moto i es va fumar una castanya impressionant, portava els nuggets del McDonald's aquí a deixar i estava begut, i per això va deixar. Llavors, i va saber qui era, el seu nom, i sabia on vivia, perquè la informació està en el camp.
va anar a casa seva, tu. Escolta, jo sóc el vostre fill. Bueno, esclar, mira quina rebuda més fantàstica, no? Què m'expliques? Sí. Ara us diré. Llavors va entrar a casa i va assenyalar cada una de les habitacions i les persones que hi era. Va donar tants detalls que al final van haver d'admetre que aquella noia fineta tenia l'ànima del seu fill a dins. O sigui, la informació. Per tant, tot això i més et fa entendre el món del dret, no del revés, que diu. És el que hi ha. No el que ens pensem que hi ha o el que l'aparença ens pot donar a entendre, sinó que hi ha a darrere el material, el físic, hi ha unes forces impressionants que no es veuen, però que ens determinen tot, la forma, les funcions, la repressió, la renovació, la personalitat i com actuem. Clar, tot això et canvia, et capgira. 180 graus, la forma d'entendre el ser humà, la biologia, la medicina també. La medicina ha d'integrar el més aviat possible tot aquest coneixement savi d'aquestes cultures antigues i prescindir del concepte que són antiquades. Com que és molt vell, és antiquat. I això és un greu error. Per què la medicina ara està la medicina amb un camí sense sortida? Perquè és evident, cada vegada es fa més evident, doncs que hi ha un sistema molt sofisticat, energètic, fa 1000 anys descrit, que permet que el cos es curi sol. Sol. Des del punt de vista físic, una ferida, o des del punt de vista psicològic. Llavors, què passa? Llavors apareix un aspecte interessant en tot això, i és que hi ha d'haver un diàleg entre el software i el hardware. El hardware què és? És aigua, 75% d'aigua, que Déu-n'hi-do, i després el físic, el cos físic. Llavors, tot això està ple, ho visualitzeu com ple d'antenes, esperant un senyal, i l'aigua que pinta aquí tanta aigua. On està l'aigua? L'aigua està estructurada a l'entorn de tot. Una fibra muscular, per exemple, està envoltada d'aigua com un bolígraf d'aquests Bic, la part transparent. Allò és aigua. Què fa l'aigua envoltant tot? L'aigua té la memòria de lo que arriba electromagnèticament. És el dipositari de la memòria. És la memòria de l'aigua. Això fa molts anys que se sap. La base científica de la homeopatia. I aquesta aigua es queda la informació que arriba i la transmet als teixits. I la combinació d'aigua, per exemple, i una fibra muscular és un semiconductor que va a la velocitat de la llum. O sigui, estem tots cablejats. Els xinos deien mils i mils i mils de cables. És veritat. Milions, de fet, envoltats d'aigua que permeten el pas de la informació que en algun moment ha sigut magnètica, per llei de Faraday ha passat elèctrica, es queda en l'aigua i s'allibera dels teixits com a informació perquè els teixits i els òrgans funcionin. Això és màgia, tu. No? Això és màgia. Llavors, tot funciona quan aquest software, aquests programes i el cos físic, el cos elèctric, que en diuen, estan connectats. Tot funciona. Com es connecten? Doncs
Els vòrtex, els xacres, que són 7 xacres principals, n'hi ha molts més, però els 7 principals són aquests, els meridians, els punts d'acupuntura, no? Que són per on es cola la informació amb els òrgans i els teixits. Després, el cor helicoidal que va descobrir el Paco Torrenguasp, un geni de la medicina energètica, que té un totxo impressionant, que és un bioenginyer, el James Oschman, va dir això, l'antena aquesta té una configuració d'una doble helicoide, que és una cinta de Moebius, una cinta sense fi. I aquesta és una de les configuracions físiques que et permet descodificar els camps magnètics i convertir-los en elèctrics. O sigui, els físics tenen aquesta llei de Bove-Aharonov, que en diuen, doncs que permet això, el cor, això fa el cor. Llavors, pel cor passa una quantitat d'informació bestial que es transmet al cos i el cor sincronitza tot, perquè és el més potent que tenim en el cos. Sincronitza tot. O sigui, és com el director d'orquestra. Quan hi ha director d'orquestra, l'orquestra va perfecta. Cap problema, saps? Quan el director d'orquestra desapareix, perquè hi ha hagut una obstrucció entre el senyal electromagnètic i el cos físic, el que en diuen bloqueig. Estic bloquejada, no? Si resulta que el bloqueig està en aquesta àrea cardíaca, per pena, per decepció, per soledat, llavors es tanca aquest camp magnètic, llavors el cor queda fora de cobertura. No arriba el senyal que ha d'arribar al director d'orquestra. El director d'orquestra no hi és. I els músics es poden fer cada un la seva orquestra particular, el qual vol dir que l'orquestra va marxant, però amb un modo que no és tan perfecte. I pot arribar inclús a ser un modo de supervivència. Per tant, el concepte de bloqueig cardíac és la clau d'aquest món energètic. Una vegada entenem el que és tot el tema del software, el cos elèctric, i el diàleg que hi ha necessari entre els dos perquè el cos funcioni. I per què ens bloquegem? Ens bloquegem per emocions. Les emocions organitzen o desorganitzen l'ànima nostra. L'ànima és el biocamp. Laura, les emocions. Qui parla d'emocions? En aquest món occidental, tan mecanicista, tan reduccionista, tan científic, resulta que les emocions no se'n parla. Ni a la família, no se'n parla a l'escola, no se'n parla als mitjans de comunicació, a les facultats. Ara, fa 10 anys, la meva filla l'Anna, que és l'Anna Llenes, no és filla meva biològica, però de petita doncs l'he posat com els meus altres 4 fills. L'Anna Llenes és la primera en el món occidental que diu El monstre de colors, aquest llibre estupendo, que acompanya a tots els mestres i petits, fa escassament 10 anys. Les emocions s'introdueixen a les escoles, però no a les escoles d'aquí, de Catalunya, d'Espanya, no, arreu del món. El seu llibre, 3 milions d'exemplars venuts, s'ha traduït a 40 idiomes. Què vol dir això? Que hi havia almenys 40 països o idiomes que estaven fora de cobertura del que eren les emocions. I ho han començat tímidament per aquesta banda, que és una bona forma, no? Ella és mestra, la Mireia és mestra. Ostres, quina sort que les mestres ensenyen als alumnes i als papàs què són les emocions. I ara és molt famosa, té una filla mediàtica, tu. Però
té raó, i els savis de tot aquest món del biocamp, de l'aura, de l'ànima, diuen l'ànima està organitzada o desorganitzada per les emocions. Els metges de capçalera d'abans ja ho sabien. Ja ho sabien, que després d'un terrabastall familiar doncs hi ha malalties. Tothom ho sap. Però com que la facultat de medicina no ens ho expliquen, ho hem d'averiguar després nosaltres. No? És el que ha passat ara. Les emocions compten, i tant que compten. Llavors, d'alguna forma, els xacres exemplifiquen, són un exemple, n'hi ha molts més. Alguns de vosaltres sou terapeutes fa temps, no? I sabeu. La consciència mou els xacres. La consciència. Ningú sap el que és la consciència. Tranquils. Hi ha 240 i pico definicions, em sembla. Però ningú sap el que és. Però és el nostre sistema operatiu. És com funcionem. No? Consciència de desarrelament. És el primer xacra del Pirineu. És el que passen els nanos quan els porten a la guarderia, no? I es desarrelen dels papàs, o bé quan hi ha en el que contra els esfínters, l'anal i l'urinari, i passen de l'escola de pàrvuls, no? Doncs les escoles grans passen de 15 o 20 persones, nanos, a 450. Sensació brutal de desarrelament. Es tornen a fer les coses a sobre, quan ja tenien els filtres controlats. Què és això? Una por tremenda està desarrelat. Fixa't tu, primer xacra. Segon xacra, que està aquí sobre el pubis. Sensació d'aquella persona que tinc al davant s'està passant amb mi. És el meu cap, el meu veí, la meva parella, el meu fill o la societat. Una percepció. Percepció, llavors, què passa? Quan algú abusa de tu, perquè a mi em donen 700 euros i el meu company que fa la mateixa feina que jo lo dona 1.200. Això els primers dies no passa res, però quan passa un temps es converteix en un abús que s'identifica com a tal. Es tanca aquest xacra, que està aquí sobre el pubis, i deixa fora de cobertura la bufeta urinària i tot el sistema ginecològic. I en els homes la pròstata, tu. I comença a desinformar-se la pròstata, desinformar-se el sistema urinari, comença a tenir infeccions urinàries. Per què? Hi vinc antibiòtics, però sense entendre que el primer ha sigut que les instruccions de renovació i reparació de la bufeta urinària i de funcionament de la bufeta urinària estaven en un lloc que no es veu, un lloc invisible, a un pam del cos físic. I només s'obrir es cura, perquè el cos es cura sol. Clar, tot això jo he hagut de desfer tabula rasa i reconstruir una medicina, que és la que hi ha aquí, amb el positiu de les dues medicines. Perquè medicina només n'hi ha una. D'acord? Només n'hi ha una. Una que no es veu, l'altra que es veu. Com això. El telèfon, hi ha això i el que no es veu. Però és tot un pack, sí o no? Ningú dubta. Què és més important, la medicina que no es veu o l'altra? No. És el mateix. És una pregunta tonta, no? Bueno, ja estem amb l'abús. Segon, problemes urinaris, problemes ginecològics, problemes de quistes d'ovari, problemes de miomes, etc. No? Molta gent ja ho identifica, això. Jo ja sé per què em passa això. Gent conscient que saben com funciona el cos, com funciona el seu cos. No estan pendents del que li diuen a fora, sinó del que percep ell o ella. Tinc un nus a l'estómac. Tercer xacra tancat. Per què et tanques això? Consciència de no poder. Jo no puc amb això. És massa per mi. Llavors, es
protegeix el cos i es tanca. I et fa aquí una espècie de coraça, no? Sort que hi ha corasses, sort que hi ha búnquers, quan hi ha bombardejos, no? Sort. Però què fas? Les corasses i els búnquers i les proteccions et van molt bé transitòriament, però a llarg plaç et desinformen. Perquè recordeu que la informació està fora, però aquella informació ja no arriba a l'estómac. Llavors, l'aigua es densifica i tot el budell es desinforma. Tot el budell. Perquè l'ecosistema complex del budell ningú l'entén. Però el fet és que està coordinat, sincronitzat, fet funcionar, renovat, tot per un vòrtex, un remolí, que és el tercer xakra. Quan es tanca, pam, el budell en obres. O és que jo fa anys que ja no puc digerir bé, o ara últimament m'ha sortit una intolerància digestiva, no? I m'inflo com un globo, i no sé per què, sé que estic embarassada, però m'inflo perquè els gasos s'acumulen. O bé, aquí darrere del tercer xakra hi ha el càrdies. És que l'esfínter que tanca perquè els àcids de l'estómac no pugen a l'esòfag, les glopades d'àcids, no? Doncs en el moment que es tanca el tercer xakra, doncs l'esfínter queda entreobert i rígid, i vinga àcids cap amunt. I el tercer xakra, quan es tanca també, hi ha una cosa que s'anul·la completament, que és la vitalitat. D'on surt la vitalitat? Doncs els mapes hindús surt pel malic i fa una espiral cada vegada més gran. De tal manera que la vitalitat ho abarca tot, les articulacions i els òrgans, tot. La vitalitat. Què és la vitalitat? Ningú sap. Com l'energia. Ningú sap el que és l'energia. La vitalitat segueix els mateixos passos. Ningú en té ni idea. Però sabem quan una persona, un nano, està vital o no. La vitalitat vol dir que a mi em falten piles, no tiro. Vull fer moltes coses amb el cap, tinc moltes idees, però no executo perquè el cos no em segueix. Aquest és el terme habitual, no? Bueno, llavors vas amb algú i diu, no, això és depressió. No, depressió no estic deprimida, no, és depressió això. Sembla el mateix, perquè amb la depressió no tires tampoc, no? I estàs xof, i tens una cara de xof. Però hi ha dos tipus de xof. Has perdut energia amb aquell tema, ja no puc més, o bé el tercer xakra està tancat i tu l'obres. I quan l'obres, instantàniament la vitalitat apareix. I t'ho diuen tranquil·lament la gent. És una, no depressió, una desvitalització. Si tercer xakra, budell, tot el budell, vitalitat, els àcids cap amunt, i després n'hi ha un altre impressionant que jo com a cardiòleg ningú m'havia explicat. No està en els llibres actualment. M'ofego. S'ofega. Quina edat té vostè? 65 anys. Ui, esclar, això és l'edat, ja ho sap, no? O és un virus. O això deu ser genètic. És a dir, ens les inventem totes per no dir una cosa directament, que és jo no en tinc ni idea de per què a vostè li passa això. Ja està. Això no paga impostos, però sembla que és molt difícil de dir, no? Llavors, resulta que el tercer element és el diafragma. El diafragma és una cúpula impressionant, com la de Sant Pere, que és un múscul de 2 o 3 mil·límetres de gruix, no? I quan resulta que se'ns tanca el tercer xakra, la cúpula aquesta, que era de cobertura,
i no s'energitza. Si no s'energitza, el múscul es fa dur, dens, de vegades dolorós. Però si la cúpula del diafragma està densa, quan tu inspires, en teoria la cúpula ha de baixar per deixar espai als pulmons a dalt, no? Que estan a dalt, perquè s'expandeixin, resulta que no. No puc inspirar, no puc cantar, m'ofego de seguida al pujar les escales, o bé al córrer darrere un autobús, o pujar pendents. Jo no puc pujar pendents, tu. Llavors, no hi ha cap llibre de medicina actual en el món que et digui que obrint aquest xacra tu pots fer desaparèixer un ofec. Ahir mateix vaig veure una dona de 88 anys, 88 anys, que venia, pobreta, fet un crom, i s'ofegava, i s'ofegava, i s'ofegava, i era la segona vegada. La setmana passada la veig, que li passa, no, em diu que tinc el cor que no funciona. Bueno, tenia xacres tancats, tu. Les relacions amb la família, eren més que suportables, eren fatals. I s'havia protegit a base de tancar xacres, o sigui, estava fora de cobertura. Bueno, estic mitja hora amb ella, li obro xacres, li dic, anem a pujar una pendent que tinc. A la consulta que tinc a Sant Esteve de Sarrovires, que hi ha una pendent que, Déu-n'hi-do, 10-12 metres, no? I aquesta dona penseu que no, feia 2 passos i esperava. Dic, Isabel, sube la pendiente. Fins al de tot. Ostres, es va quedar de pedra. La família també, i jo també. Bueno, pues tranquil·la. Al cap de 3 o 4 dies diu, se vuelve a ahogar. La veig ahir, al dematí, o abans de dir. ¿Qué te ha pasado? Una altra vegada ofegant-se. S'ha tornat a tancar una altra vegada. Una filla, vine cap aquí. Què passa a casa? I em descriu una història patètica, pobreta, no? Patètica. Que s'havia de protegir de la gent que l'envoltava. I la filla m'ho diu claríssim, és que és això. Són les emocions que la tanquen. El diafragma torna a funcionar malament. Isabel, ¿y qué lo decimos una vez? Vamos a hacerlo otra vez, no? Obro això, poso la pendent, vum, cap amunt. Per tant, l'ofec. El meu germà va ser pneumòleg del clínic, portava la sala del clínic i era especialista en l'orient respiratori. Quan va conèixer tot aquest món energètic, l'Eugeni, que tu el coneixes, doncs, clar, se li va obrir un món de possibilitats terapèutiques de resoldre asmes, resoldre ofecs, etc. Jo, com a cardiòleg, també ofecs que no en tenia. Aquest cor funciona bé, aquest pulmó funciona bé. Com és que aquesta persona s'ofega? I és un tema del diafragma. Fixa't tu, jo no puc amb això. El cor. El territori ja és una mica més meu. Decepció, pena, tristesa, que et tanca el camp magnètic, el tanca, et fa el que en diuen una curassa, dura com una pedra, perquè l'aigua no es mou, el cor està desinformat, el pulmó està desinformat, tot el que té múscul, que és les artèries coronàries, es tanquen, tenen tendència a tancar-se, el múscul dels bronquis es tanca, i pots tenir asma, angines i coses, dolors, purament per faltar energia. Soledat, pena, tristesa. De vegades pot ser molt obvi, se m'ha mort el gos, de feia 15 anys, i era com un germà meu. La pena tan brutal portava a una malaltia cardíaca, que t'envien per trasplantar. Clar, llavors, he hagut de fer una reinterpretació dels pacients que venien, alguns dels quals es trasplantaven, alguns
se'n sortien, però ara he vist que amb una certa freqüència jo puc evitar que això vagi a més, simplement tenint en compte aquest món energètic. O tinc una banda al coll aquí, m'apreta, que no sé el que és, no poder ser tu. Cinquè xacra. Jo no puc ser perquè... Tu calla que no tens ni idea. Diu, m'ho he dit de petita. I m'ha sortit un problema de tiroides, unes cervicals, tota aquesta zona, no? Aquesta tensa, i el tiroides, que el flux del tiroides també té les instruccions de com reparar-se i com renovar-se. Tinc una banda muscular que m'apreta aquí. Tinc un nus aquí, tinc una banda muscular aquí. Etcètera, no? És a dir, llavors quan entens això, dius, falten aquests cromos a la medicina actual. I per això el sentit d'aquest llibre és donar a conèixer per via científica a qui vulgui, no imposar mai, no intentar adoctrinar ningú, perquè quan cregui que és el moment convenient, s'ho llegeixi i comenci a entendre d'una altra forma la vida i la medicina. Tan fàcil, això ho entén un nano de 7 anys, perquè és verge, 8 anys, és molt fàcil. Però els que els hem format molts anys, figura que portem galons aquí, i són molt importants, estem en un pedestal i estem en una àrea superconfort. Jo quan era superespecialista d'eco, ni havia ningú que em discutís, tu, ho sabia tot. Sabia molt d'una cosa molt petita. Entens? I això és molt còmode. Però el preu que pagues en la superespecialització és que no entens res més. I el tema actual és com manegar la superespecialització. Hi ha més de 100 especialitats. I tothom seu que el seu és molt important. I ara la medicina preventiva, agafa tots aquests especialistes, posa en marxa i et passaries el dia a l'hospital fent anàlisis, radiografies, tacs, etc. I llavors, clar, això ens ha de fer veure que possiblement el més intel·ligent és començar a entendre'ns nosaltres mateixos. O sigui, aquest llibre no és únicament pels experts, és per tothom. Perquè està fet en un llenguatge planer, la Mireia s'ha encarregat d'aplanar-lo, perquè l'entengui tothom, perquè ens entenguem nosaltres mateixos i ens fem responsables de la nostra salut. No deixem la nostra salut en mans d'una persona que pot estar molt informada d'un tema molt concret, com jo feia fa anys, però que no veu la globalitat. Perquè la globalitat és el que funciona. No és l'individu. Ara quan veus l'individu, no veus l'individu, veus l'individu i totes les seves relacions familiars i personals i històriques. I això com ho sabem, això? Ara ho explicarà la Mireia perquè ho explica millor que jo. Però hi ha una forma d'entendre l'univers que és la sincronització de tot. Tot està relacionat amb tot. I això ho van dir gent molt sàvia fa 60 anys i no se'ls creia ningú, però abans d'ahir, fa 2 anys, els van donar el Premi Nobel. Per demostrar que tot està sincronitzat, tot està entrellaçat, tot i tot. Llavors, la visió que en diuen sistèmica de la vida. Jo em pensava que ho tenia tot bastant clar fa uns 3 anys, quan conec a la Mireia i m'explica una història diferent. Ella és mestra, fa anys que es dedica a la pedagogia sistèmica, a l'escola, a entendre els nens. Mirar darrere d'aquell nen borde, què hi ha? Hi ha un tinglado familiar que no vegis.
desentrellar això i anar a l'origen. I nosaltres hem d'anar a l'origen. Hem d'anar a l'origen de les ànimes ferides. Sigui un nen a l'escola o sigui un adult que té un nen ferit a dins el dispensari. I a través d'aquesta... Això és molt més científic. Anem a l'origen. Això pot ser... No, anem a l'origen. De vegades no hi ha forma. Però moltes vegades ara tenim les eines per desfer aquella dita. Lo pasado, pasado está. No. Hi ha eines per anar cap endarrere, que és el transllacament quàntic, que té una característica que és no local, no depèn del temps ni de l'espai. Pots anar endarrere, solucionar aquell nano o aquella nena petita quan tenia 7 anys, per solucionar-lo d'ara. Això és el que fa la Mireia. Llavors us deixo amb ella perquè per mi això és el més fascinant. És fascinant de tot. Gràcies. Molt bé, doncs jo us explicaré una miqueta què és de què va una miqueta la tercera part del llibre, que és aquesta part que el Manel ens ha explicat, no? Que és que resulta que és això, que estem tots entrellaçats i que tot està coordinat. Això es va descobrir, com deia el Manel, ja a primers del segle passat. Va haver un biòleg, perquè realment els grans sistèmics són els biòlegs i els pagesos i pageses, les persones que estan en contacte amb la natura, perquè tot biòleg, tot pagès, sap que tot està relacionat i que tot té influències en unes coses amb les altres. No pots entendre una marieta de manera aïllada, l'has d'entendre a dintre del seu ecosistema. Doncs nosaltres igual, nosaltres també som marietes que formem part d'ecosistemes, sí? Doncs en Bertalanffy, que era un biòleg, ell va desenvolupar el que se'n diu la teoria de sistemes. I ell se'n va adonar que hi havia uns principis, que és el principi de la totalitat, que tot forma part d'un tot, que és un tot que és molt més gran que la suma de les parts. I dius, uau, quina cosa, no? Quin principi més estrany. Per què? Perquè en aquest tot formen part tots els individus i formen part les relacions. I les relacions mai són unidireccionals, són multidimensionals. És a dir, quan aïlles a un subjecte, quan aïlles a un individu d'un espai, o quan succeeix un fet, aquestes conseqüències van en totes les direccions. No és com una peça de dominó que van cap a aquelles torres de dominó que cauen cap a una banda, no, cauen cap a moltes bandes. Doncs és això. Aleshores, clar, el tot és molt més gran que la suma dels parts, perquè ho inclou tot això. Què més? A més, clar, parlava també del principi de la totalitat i del principi de la circularitat, que és que tot ens afecta a tots, que és que tot està connectat amb tot. Per exemple, a la feina. Imagineu-vos que esteu treballant en un lloc i un dia una companya falla perquè li ha passat alguna cosa a la seva mare o al seu pare. I vosaltres no coneixeu els pares, però a vosaltres us acaba afectant. Doncs és això, tots estem relacionats encara que no ens coneguem, encara que no ens haguem conegut. Tot forma part i té conseqüències per tothom. Després tenim, a part de la totalitat i la circularitat, la equifinalitat, que és que podem arribar a la mateixa conclusió i al mateix punt per diferents camins, el que deia abans el Manel. Hi ha hagut gent que arriba a aquest món més holístic per la fe, hi ha persones que arriben per l'estudi i hi ha persones que arriben per l'experiència, perquè ho viuen, ho veuen, ho senten i no estan bojos. Aleshores, podem arribar tots, aquí hem arribat tots per diferents camins, estem aquí i estem parlant del mateix. Doncs és això, la equifinalitat, ens podem arribar per molts camins. I després, un altre principi que és molt bonic, i és que parla de tot sistema i tota persona, tot individu, tenim tendència a la neutralitat, a l'equilibri i alhora a una permeabilitat. És a dir, que nosaltres ens anem bellugant en la mesura que interactuem amb la resta. I dius, home, doncs quin rotllo, no? Perquè jo el que vull és estar sempre a fer. Doncs això
no pot ser. És una tendència, anem a l'equilibri, però necessitem aquests petits desequilibris perquè gràcies a això, què fem? Caminem i evolucionem. Per què hem vingut a això? Hem vingut a caminar i hem vingut a evolucionar tots i totes. Llavors, en Bertalanffy, ell desenvolupa aquesta teoria de sistemes i diu, escolta, el geòleg està tancat al seu despatx, el sociòleg al seu, el psicòleg al seu, el metge al seu. Anem a treballar, anem a aquesta teoria de sistemes, anem a incorporar-la a tot, perquè la podem incorporar a tot. I realment això va succeir així. Es va començar a obrir i a incorporar aquesta teoria de sistemes a l'arquitectura, a la psicologia, a tots els camps. I la Virginia Satir, una psicòloga i psiquiatra nord-americana, ho va incorporar i va ser la primera que va desenvolupar la teràpia familiar i va incorporar el concepte de teràpia familiar sistèmica. I ella, evidentment, abans hi havia hagut Freud, abans hi havia hagut Jung, que havien parlat de l'inconscient col·lectiu i de mirar més enllà, de tenir en compte les relacions amb la família, sobretot parlaven més dels pares. En Jung ja va incorporar aquest inconscient més col·lectiu, aquesta consciència col·lectiva, social, i ella, Satir, s'atreveix a anar més enllà i a incorporar la família. I ella parla que la sanació individual i la sanació de la societat passa per la sanació familiar. I a més, parla d'uns conceptes molt bonics que ella diu que és que la vida no és ni bona ni dolenta. Això forma part de l'humà, del judici humà, que diem, oh, quina sort, quina bona sort o quina mala sort, o que bo o que dolent. No, això és social, això és un judici humà. La vida és, l'aigua és bona o dolenta, el foc és bo o dolent. La vida és, no? Simplement és com nosaltres ho vivim, com ens ho prenem i com ens afecta en un moment determinat que ens produeix aquest tancament de protecció. Aleshores, la Virginia Satir, aquesta és la seva filosofia, té un hospital on fan tractaments i que desenvolupa, s'atreveix a fer teràpia de grup. I en aquestes teràpies de grup, i en aquestes incorpora les famílies, incorpora també treball de grups, incorpora tècniques molt novedoses, com per exemple escenificar amb figures plàstiques situacions doloroses. I aleshores, treballant en grup i compartint en grup, es posa una situació que ha estat molt dolorosa per una persona, agafen representants, tu faràs de la meva mare en aquest moment, que tal, tu faràs, i amb unes figures plàstiques, i veient-ho des de fora, tu pots tenir una visió externa. Perquè quan tots vivim una situació tan a dins, que estem tan ficats a dins, i ho estem vivint de manera tan visceral, no tenim aquesta mirada externa. Nosaltres només tenim la nostra mirada particular, que allò és veritat, allò ha estat així i punt, no hi ha una altra opció. Però quan tu pots agafar una miqueta de distància i pots mirar les coses des de fora, ja és molt diferent. Llavors, ella parla d'aquesta mirada externa, de poder mirar-te a tu des de fora, de poder mirar els pares des de fora, de poder mirar els altres també des de fora. Des d'aquesta mirada que ens ofereix la meditació, la posició de l'observador, que vosaltres ja ho sabeu, ho treballeu, que sí que feu moltes meditacions, feu meditacions guiades amb la Isabel, doncs és això, és agafar aquesta mirada de l'observador. En aquell moment no es parlava de meditació, en els anys 50, ja en algun moment, però no estava incorporat a la psicologia, a la pedagogia. Aleshores, doncs, això és una eina que es comença a utilitzar, a mirar, a agafar aquesta mirada de l'observador des de fora, sense parlar de meditació ni res de tot això. I en Bert Hellinger, no sé si vosaltres coneixeu, veig que hi ha algunes coses que ja diuen que sí, doncs en Bert Hellinger, que ve darrere de Virginia Satir, ell és alemany, ell era capellà i fa una passa més encara. Ell fa de capellà, se'n va a Sud-àfrica,
a fer de religiós, d'evangelitzar els zulus. I quan arriba allà diu, ostres tu, veu una comunitat absolutament diferent. I diu, ostres, jo aquí no he vingut a evangelitzar, el que he vingut és a aprendre. I aleshores se n'adona de les diferents maneres de socialitzar, de relacionar-se, d'interactuar familiarment i diu, saps què, jo me n'entorno a Alemanya, penjo la sotana i em dedico a estudiar tot això. I es dedica a estudiar psicologia, psiquiatria, PNL, de tot, no? I comença, coneix també els treballs de Virginia Satir, de tots aquests treballs que es fan a nivell més familiar, aquesta mirada absent de judici, i incorpora aquesta tècnica de treball en grup, treball de les estàtues, però clar, nosaltres a on anem? Anem amb tot el que som, amb tot el nostre recorregut. I clar, i ell venia també del món espiritual i suma la psicologia més clàssica d'aquell moment amb aquesta mirada més oberta, més integral i amb l'espiritualitat. I com que ell entén que realment ho sap, no? Ve d'aquest transcendent, perquè ell és teòleg també, doncs ve d'aquest transcendent de saber que som un, que tots estem connectats, s'atreveix a preguntar als representants, i tu què sents? I com és per tu? Davant de la sorpresa dels representants, que de cop i volta diuen, doncs jo aquí no estic bé, jo sento que com a representant de la mare jo ara me n'aniria cap aquí, o jo vull protegir, o jo... això. I què demostra Bergelinger? Què exposa? Quina passa més fa? Doncs ens mostra la fenomenologia. I és el que ens parlava fa un moment en Manel, que tots som antenes, emissores i receptores, que tots podem captar una situació concreta d'algú altre. Per què? Perquè la informació d'aquesta persona, els pensaments, les emocions, les sensacions, està tot a fora, els bloquejos. És a dir, que tot això, igual que en el mòbil la informació no està dins el mòbil, doncs amb nosaltres igual. La nostra informació de qui som, de què pensem, dels nostres bloquejos, de les nostres cabòries, no estan a dins del cap, estan a fora, són públics i tots hi tenim accés. Si ens posem en aquesta situació i en una situació evidentment terapèutica i d'ajuda. No anem mai a fer una teràpia per xafardejar res, ni per fer turisme, anem per si volem treballar. Evidentment no anem a veure el Manel perquè és molt simpàtic, que també anem perquè volem alguna cosa en concreta, no? Anem a fer algun treball, doncs igual, anem a fer algun treball amb això. I què més va veure Bergelinger? Doncs va veure que aquestes lleis que parlava Bertalan Laffy de la teoria de sistemes es compleixen amb la sistèmica, amb el funcionament de qualsevol organisme humà. Nosaltres parlem del sistema familiar, que és el primer sistema en el que nosaltres aprenem a viure, i després anem amb aquesta informació a la resta de sistemes, que poden ser el laboral, el social, el d'amics. I què va descobrir? Doncs que hi ha unes lleis que actuen sempre i que s'han de tenir molt en compte i que actuen igual que la llei de la gravetat. Encara que un nen no sàpiga que la llei de la gravetat existeix, actua igualment, oi que sí? Doncs amb la sistèmica passa el mateix. Hi ha unes lleis bàsiques que actuen encara que no les coneguem. I una és, la primera, molt important, és la llei de la pertinença. Tot necessita pertànyer. Allò que ens parlava Bertalan Laffy de la totalitat, de que tots formem part d'un tot, doncs és així, però és que a part és que necessitem formar part. Qualsevol cosa, fet, persona que queda exclosa, sempre hi haurà un descendent que farà un símptoma per incloure-ho, perquè necessita pertànyer. Perquè amb aquesta llei de l'equilibri necessitem equilibrar també el sistema. És a dir, que aquelles emocions que han estat excloses en el passat, aquelles persones de la família, no, d'aquest tiet no en parlem perquè aquest tiet va ser un ta-ta-ta-ta-ta, o aquesta emoció, o aquest fill que es va perdre i va causar molt de dolor, no se'n parla, doncs sempre hi haurà algun descendent que farà algun símptoma. Resulta que potser una noia ve a veure'ns que es vol quedar embarassada i no hi ha manera.
I resulta que hi ha una àvia que sempre li havien dit que havia tingut 3 fills i resulta que n'havia tingut 7 i 4 s'havien mort. Van morir més fills que no pas van seguir a la vida. I aquella neta que no sap res d'aquella història de la seva àvia fa un símptoma inconscient, perquè tots resulta que actuem, com en diu Bert Hellinger, per amor inconscient. I del que es tracta és de passar d'aquesta inconsciència a la consciència. Sí? Segona llei seria que tot no només ha de formar part, sinó que ha de formar part al seu lloc. Tots tenim el nostre lloc i hem d'ocupar el nostre lloc. I tots els fets tenen el seu lloc i han d'ocupar el seu lloc. En el cas que us estic explicant, aquesta neta estaria carregant una cosa, un fet que no li correspon a ella. Doncs aquest fet s'ha de tornar al lloc que correspon. I aleshores, a través d'aquestes teràpies sistèmiques, que se'n diuen constel·lacions, que segur que hi ha algunes persones que les coneixeu, de vegades a través de les regressions, hi ha moltes tècniques, jo treballo en constel·lacions, doncs el que podem fer és anar a aquest moment i parlar amb l'ànima, parlar amb les ànimes de l'àvia, donar-li presència, donar-li lloc a aquest dolor que no es va poder mirar, que l'avi no estava en aquell moment per sostenir, i poder-ho deixar allà, en aquell lloc per nosaltres caminar lliures a la vida, perquè nosaltres, hi ha alguns que ho sospitem, però que tots en algun moment determinat hem sentit que portàvem alguna motxilla molt grossa, que sí, i que algunes coses no eren nostres, doncs és així, és veritat, hem anat carregant moltes coses que no són nostres i s'han de retornar en aquell lloc, en aquell moment, en aquell punt, les hem de descarregar. I nosaltres ocupar el nostre lloc, perquè, clar, què faig jo? Doncs que moltes vegades, tot i que jo, potser soc la germana número 2, la filla número 2, resulta que em desordeno, resulta que em poso de gran, o que em poso de petita, o que em poso d'àvia, o que em poso de fill. No, haig d'ocupar el meu lloc i m'haig de posar en el meu lloc, perquè quan ocupo el meu lloc és quan jo realment i veritablement puc desplegar qui sóc jo. Quan jo estic al meu lloc és quan jo sóc total, és quan jo puc ocupar i estar connectada amb la meva essència, perquè no hi ha, tot i que tots formem part del tot, som absolutament particulars i únics, i només podem desplegar tota la nostra meravella, tota aquesta perla preciosa que som tots i cadascun de nosaltres, tots. No hi ha ningú que no sigui una perla preciosa. A vegades hi ha gent que la té amagada, però tots ho som, tots. Aquella dependenta que no em cau gens bé de la plaça perquè en plan també ho és. El que passa que es defensa i porta la màscara de drac, no? O aquella àvia o aquell avi, o aquell... Tothom són perles precioses, boniques, sí? I la tercera llei, la llei de l'equilibri entre el donar i el prendre. La vida, com treballeu amb la Isabel, és inhalar i exhalar, és prendre i deixar anar. Doncs aquesta és la tercera llei, la llei de l'equilibri entre el prendre i el deixar anar. Hi ha gent que diu, no, a mi m'agrada més donar que rebre. Hem d'aprendre a rebre, perquè si no, no estem en equilibri. A on ens estem col·locant? I a més, el donar i el rebre va en funció del lloc, també. Si jo estic com a filla, prenc, perquè els pares donen. Els fills estimem tant els pares que moltes vegades els hi volem tornar aquella vida que ens han donat. I això no pot ser, perquè aleshores ens estem desordenant. Hem d'aprendre. Els pares ens han donat una cosa tan gran i tan bonica que no es pot tornar, que és la vida. I és l'única cosa que els pares tenen l'obligació de fer, donar la vida. És que a mi la meva mare no em va atendre, perquè tal, la mama va donar el que va poder. La mama va donar el que tenia per donar. Tothom dona el que pot i el que té per donar, i el que ha rebut. No es pot donar el que no s'ha rebut. Aleshores, les nostres mares, els nostres pares, van rebre el que van rebre segons el moment històric que van viure, que no té res a veure amb el moment històric particular que hem viscut cadascun de nosaltres. Oh, és que nosaltres som fills de la mateixa família. Sí,
però cadascun hem nascut en un moment determinat. No és el mateix ser el fill gran que s'ha menjat amb patates, ser el primer amb el que han experimentat els pares i han descobert el que és la paternitat i la maternitat, que és el segon que ja tenia una miqueta més d'experiència. O ser el primer i hi havia unes circumstàncies X a la família i ser el segon i hi havia unes altres circumstàncies. Resulta que amb el segon, mira, van perdre amb el negoci no sé què i van passar. És que és així. Cada moment és absolutament particular i únic. I què passa amb la llei de l'equilibri entre el donar i el rebre amb la igualtat? Amb els germans, amb els companys, amb la parella, amb els amics. Doncs que hi ha d'haver un equilibri de reciprocitat. És a dir, jo dono i també haig de rebre en equitat, en equilibri. Perquè si jo dono, sabeu què faran els del costat? Marxaran, perquè serà massa. Oh, és que jo li he donat tot i mira, i ara em deixa. Clar, no ho donis tot. No s'ha de donar tot. Som amb aquestes cançons romàntiques. Te lo di todo y me dejaste, claro. ¿Por qué lo diste todo? Hem d'estar en equilibri. Doncs això seria una miqueta les lleis del que fan funcionar una miqueta aquest món invisible transpersonal i sistèmic. I a mi m'agrada dir que, tornant a la natura, perquè jo sóc una miqueta bitxo de bosc, a mi a l'escola, ja us he dit del Manel que jo sóc mestra, sempre em deien la mestra hierbes, perquè feia coses rares, els feia fer meditacions, ioga, brain gym, quina cirurgia educativa en els nens, i fins que vaig arribar a la sistèmica i vaig començar a fer de terapeuta també. M'agrada molt el símil de la natura. Si tots féssim com els arbres, jo no conec mai un arbre que renegui de les seves arrels. Sabeu que els arbres tan grans són per fora, tan grans són per sota. Doncs si tots i cadascun de nosaltres estem en pau, en agraïment, en aquestes arrels que ens sostenen i ens han donat la vida, florirem i donarem tots els fruits que hem vingut a donar en aquesta vida. Així que endavant. Gràcies. Podeu fer preguntes, estem aquí disponibles pel que vulgueu. Isabel. El toroide. No, el toroide. L'energia, el toroide que... Bueno, sí. A veure, això és segon capítol del llibre. El toroide és el dònut. Sabeu el que és un dònut, no? Doncs cada cosa, des dels àtoms fins als teixits, fins al cos, fins a la Terra i a l'univers, hi ha una estructura que es repeteix sempre, que és el dònut, el microdònut o macrodònut. Per exemple, a nivell del cos, el camp magnètic del cor és un dònut. Nosaltres estem al forat del dònut i nosaltres tenim el dònut aquest amb el qual interaccionem, que és el camp magnètic del cor. Però la ungla també té un dònut petitet. La Terra té el camp magnètic de la Terra que sembla un dònut. I el dònut és una estructura que es repeteix, per tant, arreu de l'univers, les galàxies fins a lo microscòpic, i a través d'una matemàtica fractal, que en diuen, està tot unit. I cada dònut és autosostenible, o sigui, funciona per ell mateix. Hi ha un feedback. Per exemple, l'arbre. Hi ha una part de l'arbre que es veu, que és una part del dònut, i després l'altra part que no es veu, que és l'altre dònut, que són exactament iguals. I dialoguen entre ells. S'informen. Les rels s'informen a les fulles, i les fulles s'informen a les rels. Això a nivell d'arbre, a nivell de cos, a nivell d'ungla, a nivell de fetge,
a nivell de terra, a nivell de lluna i a nivell de cosmos. Tots són dònuts. I és la geometria que ho uneix tot. En el llibre ja veureu que hi ha una explicació, segurament no entendreu res al principi perquè són les bases científiques, però si comenceu a estudiar el que són els patrons d'interferència, la barreja d'ones, la fractalitat, l'holograma, què és l'holograma, tot això són conceptes importants en els quals estan fetes les coses, ara és la realitat, però ningú l'acaba d'entendre. Física quàntica. Física quàntica, un famós físic quàntic, el Richard Feynman, americà, diu el que digui que entén la física quàntica és que no entén res. Bueno, està bé això. I el mateix passa amb els dònuts, que estan molt ben estudiats. És a dir, tota la cosa teòrica està molt bé. Però sabeu, hi ha una cosa important, és que la vida no és estudiar, la vida no està en una biblioteca empollant, la vida no és créixer intel·lectualment només, sinó és viure, és experimentar. Les vivències que tenim nosaltres són el que són. Estem segurs. No dius, crec que he tingut una vivència. No. He viscut això. Una altra cosa és com s'interpreta. Una altra cosa és que la ciència en aquell moment, del seu moment, ho entengui, ho accepti o no. Però la vivència és imborrable, a més. I la vivència passa per l'emoció. I l'emoció és subjectiva. I el subjectiu fins ara no s'ha tingut en compte. Perquè és la teva interpretació. Però és que cadascú té la seva. I, d'alguna forma, la física quàntica, que és una part de la física que la globalitat encara no està coneguda, et diu això, que tu et muntes la teva pel·lícula. A base de decidir què vols fer. I allí hi ha tot l'univers lliure perquè tu et moguis com tu creus que l'has de moure. Per la pròpia iniciativa. Per el que et surt de l'ànima, que ningú sap. Ningú no sap què sortirà d'aquí, sí o no? Tenir uns nanos, jo he tingut 5 fills i jo sabia el que sortiria d'aquests fills. 5 diferents totalment, tu. Totalment diferents. Sé el que els hi haig de dir, sé el que haig de fer, no en tinc ni idea. De vegades quan veig algun pare, ara quan anava a futbol, tu el que has de fer, nen, és... Tu saps el que el teu fill necessita? Saps què sortirà de l'ànima d'aquell nano? Ni idea. És com una llavor. Sap la llavor amb el que es convertirà? No. Diu, no res, és el potencial, no? Que quan es desplega amb les circumstàncies adequades, llavors surt una palmera o surt una coliflor, no? O surt el que sigui. Per tant, els sers humans tenim aquest potencial curiós de desplegar-nos com volem nosaltres. I de vegades ens despleguem com volen les altres persones que ens despleguem. I aquí hi ha el conflicte. A la consulta venen persones que són joies autèntiques, però les circumstàncies ha fet que tu calla, que no tens ni idea. Tu no saps. Mira el teu germà gran, aquest sí que en sap, no? Uf! Només això fa que tornis petitet. O, si vas al metge, els metges hauríem de ser una mica conscients de com parlem
els nostres malalts, no. Molt conscients, ultraconscients. És que si no fa això ja sap el que li passarà, no? Surt així petit. Això, els metges de capçalera d'abans, sí o no? La gent sortia contenta, tot sortia contenta, perquè no eren superespecialistes. Però els especialistes com jo, cuidado que ha de fer això, perquè miri que si no es pren aquest fàrmac, pam, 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 i et posen la por al cos. Deixes de ser lliure, deixes de ser tu. I tot el procés terapèutic està en recuperar la teva essència. Qui ets tu? Independentment de què diguin els que estan al voltant teu. Només així la teva força serà impressionant, imparable. I com saps qui ets tu? Escoltant-te, observant-te. La gent que t'envolta també et diu: tu, ostres, tu, mira quines coses més xules que tens tu, tu tens aquesta i aquesta capacitat. I, jo no ho sabia perquè, esclar, jo estic massa dins meu. El que fa la Isabel és molt important. El que fa és empoderar-vos tots vosaltres, gràcies a l'Isabel, o el que heu llegit, o el que... No? Comenceu a entendre qui sou vosaltres, el potencial vostre, la capacitat de fer coses, la capacitat de, amb una frase, canviar la cara d'una persona. Amb el Qigong, no? El Tai Chi que feu, doncs, uau, i mogut l'energia, no cal que vagi amb el ballester. Amb l'Isabel ja en tinc prou. Jo moc l'energia amb les mans, però ell la mou físicament. La Mireia és ballarina, a part de mestra i ballarina. I actriu. Ella sap el cos físic de què va. Ens hem de moure. El cos s'ha de moure. El coco s'ha de moure també. L'energia s'ha de moure. Perquè si no ens movem ens bloquegem. És com l'aigua, hi ha que fluir. L'aigua ha de fluir. O si no es fa malbé. L'energia ha de fluir si no es bloqueja. No? Manel, en un capítol que parles de les fases de l'aigua, ara que deies l'aigua, Sí. allò de l'aigua cristal·lina, tu Sí. pots dir una mica també. Sí, bueno, l'aigua clàssicament és líquida, no? És gasosa, és els núvols, i després ja és la fase sòlida, no? El gel. Però hi ha una altra fase de l'aigua molt curiosa, que és la cristal·lina, que ho va descobrir fa uns 20 i pico d'anys un geni americà, el Gerald Pollack, i va dir que quan nosaltres posem aigua en un vas d'aigua i li posem una mica de curri, per exemple, no? Una partícula, si agafem una lupa i mirem la paret de l'aigua, resulta que el curri no arriba a la paret del vidre. Es veu, hi ha mig mil·límetre i es veu. És una fase en la qual no arriba l'aigua perquè hi ha alguna cosa que ho impedeix. Què és això? Doncs perquè instantàniament quan cau l'aigua es forma instantàniament a temperatura ambient una capa, una multicapa d'aigua estructurada, que és com el rusc, saps? El rusc de mel, que té una cosa hexagonal, instantània. I són milions de capes que ocupen aquest espai que després el curri no pot penetrar perquè ja està ocupat. Això en diuen la zona d'exclusió. Aquesta zona on hi ha dos aigües, l'aigua lliure al mig del vas i l'aigua al costat del vas, que és una aigua cristal·lina estructurada. Si tu poses una electroda a l'aigua cristal·lina al costat del vas i poses una electroda al mig, resulta que tens corrent elèctrica. O sigui, el que fa només posar l'aigua al vas és una separació de càrregues negatives, les que estan al costat del vidre,
positives les que estan al mig de l'aigua. Ja tens una bateria. Som una bateria amb potes, tu. Això dins dels vasos sanguinis també passa igual. Com? A dins del vas sanguini passa igual. Sí, i en els vasos sanguinis passa el mateix. Passa el mateix i en els capil·lars, que són mils i mils i mils de quilòmetres, el que fa propulsar la circulació no és el cor. Les artèries grans sí, perquè són pulsàtils. Pots veure la pulsatilitat, no? Nosaltres ens ho hem ensenyat a la facultat. Però en els capil·lars la circulació és contínua. Què és el que fa funcionar la sang? Qui propulsa la sang? El cor no. El cor són 300 grams i els circuits de 100.000 quilòmetres. Les artèries grans sí, les arterioles, no? Però després ja la circulació es fa independent. I resulta que aquest home, Gerald Pollack, va treure un article fa un any i mig impressionant sobre que la propulsió de tot el món de capil·lar és degut als rajos infrarrojos del Sol. I d'una forma màgica es combina els rajos infrarrojos que fa funcionar la circulació capil·lar amb el cor, la pulsatilitat del cor. I els dos estan en una dansa màgica que ara no entenem encara, que fa que la sang vagi fluint. I ho va demostrar d'una forma molt bèstia, molt bèstia. Està en el llibre també. Va agafar un pollet, un embrió de pollet, va desplegar el cor, no? Va començar a posar microscopis i els capil·lars, no? I la circulació capil·lar anava fluint, perfecte. Llavors, què va fer? Va parar el cor del pollet aquell, de l'embrió. Va parar el cor amb una injecció de clorur potàssic, el cor es para i la circulació general doncs baixa, no? Baixa, està 3 minuts així i se li acut a l'home posar una llum de rajos infrarrojos en els capil·lars. Torna a posar el flux. Cor parat, flux en marxa. Només per la llum i la separació de càrregues a les artèries que fa que aquest voltatge sigui el que propulsi la sang cap endavant. Això és de fa un any i mig. Això no està en els llibres. Però et dona una idea del que ja Rudolf Steiner deia, no? Fa 100 anys, el filòsof. El cor no és una bomba. Perquè resulta, el que polsa no és el batec cardíac que expulsa, no és una bomba hidràulica, sinó el camp magnètic acompanyat del cor és el que succiona. Et fa una succió i cada vegada que fa una succió hi ha un vòrtex a dins del cor i a les artèries a fora del cor. O sigui, la sang es propulsa de xuclades com un remolí, no? Un remolí. O sigui, el camp magnètic del cor regenera un remolí i el cor físic acompanya aquest remolí. Qui ho entén, això? Bueno, has de canviar el xip, no? Has de canviar el xip. Quines implicacions té? Que si jo vull millorar la funció cardíaca d'una persona, com la d'aquesta dona de 88 anys, que venia pobreta, que no tirava, què vaig fer? Únicament vaig fer expandir el camp magnètic a través del cor, no? El camp magnètic del cor obert i ja polsa bé. Això ho tenim demostrat al laboratori. I després passo les mans i creo una situació semblant a la d'aquell home posant uns rajos infrarrojos, perquè les meves mans i les de tots vosaltres tenen una capacitat de generar energia bestial. I només passar les mans i una vegada i fomentar els circuits que s'han descrit ja fa anys el meu mestre de polaritat i el seu mestre, l'Stone, només amb això energitzes el cos. Si energitzes el cos, els capil·lars ja tornen a tenir la fase de l'aigua activada.
Aquesta fase de l'aigua, que deia d'un vas, quan tu poses la llum, passa de mig mil·límetre a 1 mil·límetre. O sigui, com més llum, més bateries tens. Té sentit, no? Nosaltres tenim la platja aquí al costat, no? Quan aneu a prendre el sol, ostres, sortiu xutats de què? D'energia. Perquè tots els vostres capil·lars, mils de quilòmetres, estan activats ja. Ja la circulació funciona. Entesos? És a dir, tot això vol començar a entendre el cos d'una altra forma. I en aquest sentit, lo natural cada vegada té més sentit de posar-ho en marxa. Els fàrmacs, estupendos per un temps. Mal de queixada, fàrmac, molt bé. Però també amb les mans vostres i amb aquests coneixements podeu aliviar moltes coses d'una forma natural. Que és el que feien els nostres avis, no? I els besavis, i els curanderos, i els xamans. Sí, no? Totes les cultures està ben descrit això. No estem... I ja és potenciar-ho amb la ciència, que la ciència té una capacitat bestial de dir avui una cosa i al cap d'una setmana una altra, o només una altra totalment diferent. I aquesta és la part interessant, no? Que la ciència es mou. Després hi ha els científics, no són com persones humanes, doncs poden no agafen el ritme de la ciència. No? Això és el que deia el Paco. Diu, Manel, la ciència és la que és. Diu, els científics tenim els problemes, saps? Perquè no ens adaptem a lo que hi ha. Perquè estem en l'economia, que hay lo mío, ¿no? Que hay de mi libro, tal, etc. I, bueno, està bé, però hem d'estar oberts, no? Una altra forma d'interpretar i de veure el món. Els fets, per això són els fets. I això és l'important. Vostè creu o sap? No, jo no crec. Jo sé perquè ho he viscut. I això és acceptable. I moltes coses que no s'incloïen a la física, per exemple, ara s'inclouen. El nostre amic que prologa el llibre, que és un geni impressionant, l'Àlex Gómez Marín, que és un físic, teòric i neurobiòleg d'Alacant, va fer una experiència propera a la mort, se'n va anar cap amunt, ara té 44 anys, això fa 3 o 4 anys, 40 anys, va marxar i va veure tot el panorama de tal, va tornar a baixar i com a físic brillant que és, diu, jo on em col·loco la física? Estic fora de la física, fora de la consciència, perquè això no existeix, perquè el paradigma imperant és que això no... Això s'ha de comprovar científicament, sí, però potser haurem d'esperar 200 anys, no estem per esperar 200 anys per acceptar-nos o acceptar els fets tal com són. No tal com la ciència d'aquell moment figura que hem de pensar o de fer. Per tant, hem d'estar amb la ment oberta, crítica sempre, el dubte, sempre hi ha el dubte. El meu pare diu, Elogio de la duda, hi ha un llibre fantàstic de la Victoria Camps. I això és important, perquè sempre hem de dubtar. Estem segurs que això que el que veiem és això o és una altra cosa? Bueno, això ens ho va explicar el meu pare a tots els germans, no? I està bé, i de vegades ho averigues o no. No ho pots fer sempre, això és veritat, vull dir, jo no puc filtrar tota la medicina que m'han ensenyat els meus mestres amb bona fe, molt bons mestres, filtrar i dubtar de tot, però sí que de quan en quan trobes coses, i ostres, això jo ho explicava així a la facultat i ja resulta que 20 anys després ja no, perquè hi ha altres evidències, no? I el treball d'investigació en llibertat no condicionat per interessos econòmics, per mi és molt important. Hem d'investigar les coses sèries, no les coses que donen peles. O sigui que, bueno, no sé, digues. Manel, perdona. Primer felicitar-la per ser tan valent en defendre alguna cosa que hi ha molta gent que encara no entén. Moltíssima gent no l'entén.
Aleshores, jo vull també fer dues aportacions en quant a energia. Nosaltres, la doctora Fuselló ho sap, podem transformar medicaments al·lopàtics amb homeopàtics només movent energia. Primer punt. Segon punt. Podem treure dolors amb mecànica i física quàntica que desapareixen i tarden 10 minuts en tornar sense medicaments. I estem parlant només d'energia quàntica. I ho estem portant a terme cada dia. Clar, bueno, crec que tens raó. És a dir, un antihistamínic, que pots comprar a la farmàcia per una al·lèrgia. Si tu fas el procés que fan la medicació homeopàtica, que és agitar, diluir, al final no et queda la molècula, sinó et queda la vibració. Això és el que cura. Això és el que cura. O sigui, la base científica de l'homeopatia és claríssima, ja fa anys que està establerta. No? Manel, perdona que et talli. Nosaltres prenem antibiòtics, però fem homeopàtic. Sí. Simplement és posar un got d'aigua Sí. amb l'antibiòtic al costat. Moure energia. Moure, sí. I l'antibiòtic passarà als que són els principis actius a l'aigua, jo m'ho prendré i em curaré. I tota la química queda en el plat. Ve ser el mateix. És l'aigua com a dipositari de la informació. Sí. I quan tu mous l'energia, doncs l'aigua s'empapa de la vibració d'aquell antibiòtic, tot el que sigui. L'altre era... Sí, la flors de Bach és això, que és una vibració. Aquest home va averiguar, perquè era una persona de gran sensibilitat, que segons quines flors li abocaven segons quins sentiments. I va fer la classificació, el doctor Bach, no? Què és això? És la cosa vibracional. La vibració és informació. I la informació el que fa és interaccionar amb la vibració del cos. I si és una bona vibració, la que necessites, la vibració, no tens amb una flor de Bach, amb el Rescue o qualsevol cosa que volem. Digues, Carme. No vull interrompre, no sé si s'ha acabat. A veure, abans has parlat que les cèl·lules es renoven més o menys cada 5 anys, no? No, les cèl·lules, algunes es renoven cada setmana. No, o sigui, una renovació. És una renovació constant. Depèn de cada teixit, es renoven més o menys. Hi ha 2 teixits que no es renoven, que és el cardíac i el muscular. Però, per exemple, les neurones, que ens pensàvem que no es renovaven, nosaltres l'any 1999 vam demostrar que es renovaven. Si talles les neurones per trasplantar el cor, agafar tisores, no? I l'aorta està embolcallada de nervis, que donen el sistema simpàtic i el parasimpàtic en el cor per funcionar més ràpid o no. Si els talles, el cor del trasplantat va a pinyó fixa i aquella persona no té dolor, encara que tingui un infart, no té dolor, perquè li falten els nervis, no? Bé, doncs al cap del temps, això amb l'Ignasi Carrió, que llavors era el cap de servei de medicina nuclear, un oncòleg brillant, doncs vam demostrar, a través d'una tesi doctoral de la Montse Stork, van demostrar i van publicar l'any 99 la primera evidència en el món de que les neurones, que les podien localitzar amb uns marcadors isotòpics molt clars, les neurones van pujant a mida que el pacient va passant els anys. I les neurones el primer any n'hi ha bastant poques. El segon any n'hi ha més, quan fa 7 o 8 anys de trasplantat, les neurones ja estan quasi a tope. Per tant, aquella persona ja pot tenir dolor, ja pot tenir canvis elèctrics, ja pot tenir una regulació de la freqüència cardíaca que no tenia recent trasplantats quan les neurones estan tallades. Per tant, tot es renova. I digues. Jo continuo Sí, amb això. continua, perdó. Que sigui un dia, un mes, un any, el que sigui, però es renoven. Llavors, quan es renoven, la cèl·lula nova agafa la informació que tenia l'altra.
perquè si no, no seríem sempre com som. Exacte. Exacte. Totes les cèl·lules, això m'ho van ensenyar els meus biòlegs moleculars catedràtics, gent brillant, no? Totes les cèl·lules del cos són iguals, totes, idèntiques. Tenen els mateixos gens, tot, no? Què és el que canvia? La seva localització, fetge, ull, pell, i després el que els arriba, la senyal que els arriba. La informació. Per tant, es renova una cèl·lula de l'estómac, es renova, desapareix naturalment, en diuen apoptosis, la mort celular programada. Desapareix aquella cèl·lula, però la cèl·lula que la renova no és que tingui la informació de la cèl·lula, és que li arriba la informació. Haig de fer l'estómac, ara converteixo en una cèl·lula gàstrica. Tu, venen patates fregides. Vinga, a preparar el terreny per patates fregides. O bé un tros de carn, o bé unes bledes, o bé un postre. Tot això s'ha de saber. I a través de la vibració instantània se sap i les proteïnes es fan instantàniament. És molt ràpid. Si estàs en la panxa i no reps informació, què he de fer? Jo no sé el que he de fer. Llavors deixes passar. Molta gent diu, no, és que menjo això i diarrea, mal de panxa i flatulència i ja no surto a casa perquè arriba un moment que no sé com m'ho faré sobre. Llavors, què has de fer? Informar. Has de fer, llavors, has de mirar a veure energèticament si aquella persona flueix i si aquell vòrtex d'energia està tancat o està obert. Si està operatiu i et cobreix la informació de tot el tema digestiu, que és supercomplex i ningú bàsicament entén, llavors ja està. Llavors, si les cèl·lules agafen, les noves, agafen aquesta informació, no? A veure si ho sé dir, ho dic per experiència pròpia. Vaig tindre un càncer de pit fa una mica més de 5 anys, i llavors et diuen que si al cap de 5 anys no se t'ha reproduït, com si diguéssim, ja estem tranquils. A veure, a mi tot això em fa pensar molt. Llavors, si les cèl·lules tenen, o sigui, es van copiant de les que s'han mort, no? Perquè... No, les cèl·lules no es copien, no. Les cèl·lules es generen, ningú sap per què, però es regeneren, però no és que es copi del veí. Però tenen una memòria, no? La memòria... Els gens són la memòria de les proteïnes que fa aquella cèl·lula estimulada convenientment per aquell feix electromagnètic. O sigui, els gens no pinten res a l'hora de decidir. Són com els treballadors de la construcció, no? Una cosa és que tu siguis l'arquitecte, o l'aparellador, o l'amo de la casa, i l'altra és que tinguis un equip de 15 persones formada per electricistes, les rajoles, els vidres, les aixetes, el que vulguis, no? O de la cuina o el lavabo. Saben aquesta gent el que estan fent? Els instrueixes. Vostè faci aquest lavabo d'aquesta forma, vostè d'aquí, pam, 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 no? Aquí hi ha el treball de l'aparellador. Però per ells mateixos no poden decidir. Perquè no entenen la globalitat. No entenen els planos del cos. Llavors, com funciona això? Ningú sap. Ara, està ben clar que els gens no pinten res. El Lipton ho va dir fa 15 anys, després tenim un geni aquí que és el Manel Esteller, que té un llibre, Jo no soy mi ADN, que et diu que els gens no pinten res, que el que pinta és l'ambient, i ara tenim un català fincat a Cambridge, d'això aquí a Anglaterra, que acaba de treure un llibre, de Master Builder, doncs que diu que no posem l'atenció en els gens perquè els gens no saben res. És la cèl·lula, però la cèl·lula què? La cèl·lula que rep informació. Saps? Si vols carregar una cèl·lula, li pots treure el nucli i no passa res. Però si li allises totes les proteïnes que estan a sobre, aquella cèl·lula es mor, perquè està
i no està en contacte amb l'exterior. Saps? És a dir, tots aquests termes, una cosa és el que han ensenyat a l'escola, a les facultats, que encara és així. Una altra cosa és aquesta concepció moderna, electromagnètica, del funcionament de tot. Saps? Que una proteïna no ha d'estar al costat de la cèl·lula per interaccionar, això pot fer-ho a distància. I que hem d'anar plegant, Manel, que són les 12. Molt bé, alguna cosa més? No? Moltes gràcies per tot.